això, que un poc com es s'està tant indiqui, ara després de la de Nadal, s'ha jugat a descongestionar, ara tenim una aturada extra, un poc com es s'està tant indiqui de cara a tornar a la competició. Bueno, no sé si pot ser, si tu que és bo, si tu que és dolent, aquesta aturada tan llarga, per sempre se diu això de que tots els jugadors que tenen ganes de jugar, de que han perdut tot una, i bueno, i ara per desgràcia pues, tenim una aturada més llarga. Està clar que la situació és difícil, ja ho vàrem dir després del darrer partit, que és difícil, però els jugadors estan bé, estan anímicament estan bé, molt focalitzats en continuar fent feina. Avui hem tingut una xerrada amb ells de que hem d'aprofitar aquesta setmana que no competim, en vez de donar-los lliure de seguir fent feina i de fer més feina que mai, i amb aquestes estem d'aprofitar l'aturada, en vez de donar-los lliure que tinguin 4 o 5 dies lliure, ja que no juguem, no, han quedat tots aquí, llevat d'en Costas que està a Madrid confinat, han quedat tots aquí i farem feina tot el Nadal i ja per continuar la seva millora, la millora de l'equip, i ara és el moment de fer feina, no és el moment, en la situació que estem, no és el moment de donar vacacions, sinó al contrari, no? Fer feina i sortir d'aquestes situacions que estem ara. Però vols que pugui passar els propers dies la gent que s'augmenta números de positius, normalment de partits, no sé si fas una previsió del que pot venir inclús i com també pot afectar l'equip o com ho enfocaríeu vosaltres? Nosaltres primer el que hem xerrat entorn nosaltres és responsabilitat, no? Responsabilitat de tenir escapat, de no fer segons les històries, evitar aglomeracions, sempre mascareta, al final un poquet de responsabilitat entre ells en el seu moment lliures, perquè el que no volem és aturar. Està clar que ja s'estan començant a plaçar els partits, el nostre és un d'ells i el que nosaltres el que se veu és que la lliga continuarà i hi haurà un moment que hi haurà un col·lapse de partits, que potser ens trobarem que en una setmana, en 7 dies, haurem de jugar 3 partits, segurament ens ficaran partits entre setmana perquè la lliga continuï. Això és el que nosaltres molt esperam. Estic parlant de treball de la pista, treball físic, hem tingut unes xerrades, però és que també, com no s'ho podria argumentar, no? Que també ja comença a tenir una qüestió de treball psicològic, no? Que s'ha de fer amb els jugadors. Al marge dels que vosaltres, ells, el cos tècnic, en Pepe, tu, en Pau, tu, en Àlex, no s'heu plantejat la possibilitat d'incorporar, com va tenir fa un temps a l'equip, un coach, un psicòleg, o tenir una ajuda externa per intentar, però, bueno, sumar, o intentar canviar, sobretot, aquesta tendència que tant s'ha, no? Que sabrà manejar el moment decisiu del moment final. En principi no m'ho han plantejat perquè diguem la comunicació és constant i diari i molt propera amb els jugadors. Ells si en el moment que tenen qualque problema o tenen qualque sensació ens tenen molt a prop, ens està fent feina de tan a prop i tan constantment, tant en aquest dia a dia, aquesta confiança que tenim entre tots i el respecte no m'haurà fet plantejar, diguem, és que anem a cercar una ajuda externa a nivell psicològic. Nosaltres al final el que la nostra mentalitat és de sortir d'aquí fent feina i ells ho tenen clar, que l'única manera és de fer feina, més que si qualque jugador necessités un reforç psicològic, doncs sí que se miraria de cercar, però a dia d'avui no hem vist que cap dels nostres jugadors necessiti aquesta ajuda externa. Han tingut moviments de la plantilla, les darreres hores, sortir de res, un jugador que ha tingut minuts de protagonisme, fins a quin punt això els mediatitza, que treballa el dia a dia, nosaltres estem bàsicament per l'exportació estadística d'aquest jugador. Sí, no, està clar que jugadors com en Marc o com en Joan Feliu hauran de donar una passa en banda del que fins ara estàvem fent. Ja han xerrat amb ells que ells hauran d'aportar molt més i hauran de fer feina per intentar suplir aquesta baixa. I el tema d'en Fausto, pues, està clar, ell va demanar la sortida voluntària i nosaltres no li he negat. En el final no és que no estigués bé, però ell preferia cercar d'altres opcions i al final, si el jugador vol partir, nosaltres no parlem cap problema i que el deixem partir i que li vagi molt bé. El nom de la taula que és en Toni Vicent, un jugador que aquí coneix el club, jugador de la Silla, vosaltres el coneixeu, el coneix a casa. És un jugador que té un present, és un tio que pot aportar força, múscul, centímetre, experiència, pot interessar, pot ser un jugador útil per la força expectativa. La directiva s'està movent a reforçar, ja ho vam dir, s'està movent i estan fent esforços per reforçar la plantilla. Hi ha molt de noms damunt la taula, en Toni és un d'ells, en d'altres més, està clar que ell és un jugador mallorquí, però bé, sabem que ell ja té un mercat, diguem, a Sud-amèrica molt important, econòmicament molt més important del que nosaltres li podem oferir avui.
Està clar, nosaltres ara sí que és vera que s'està cercant un jugador, però igual que és nou en cas i tu, Sant Antoni, hi ha d'altres jugadors que estem mirant i al final és intentar trobar la millor opció, tant esportiva com econòmica, fins allà on pugui arribar el club per reforçar l'equip amb un jugador interior. Com varen dir el postpartit, des de repartit, que ens hem de reforçar, hem d'intentar reforçar-nos amb un jugador interior, amb un 3-4, un 4-5, i amb això s'està fent feina. Valoració a nivell de feina individual amb els jugadors és molt bona, perquè s'està veient com estan evolucionant, com estan millorant tots els jugadors. A nivell de resultat està clar que ens agradaria estar en una altra situació. En el final el que manden són els resultats, no? Els resultats pues, són negatius, a dir, avui està clar que a nivell de classificació la valoració és negativa perquè estem com a colistes de la categoria, però no a nivell de sensacions o de feina amb els jugadors, ja que estan fent molt bona feina i el que m'ha estat dient, no? Ara per part nostra el que hem de fer és continuar fent feina i aquest punt de madures que ens fa falta per acabar de guanyar aquest partit igualats, pues, l'hem d'intentar accelerar el màxim possible per ja treure el següent partit, que és contra Càceres. Sí. És una sensació, a més crec que ho hem compartit en Xerrat pel que dic. Tal volta el gran enemic d'aquest equip o d'aquest projecte, podríem dir, o un dels grans enemics que ha tingut aquesta temporada, és el bé que va anar la temporada anterior. La comparativa, evidentment, estadística, el que tu dius, la classificació, etc. Però tot el bé que va anar l'any passat, a sort de comparar-ho amb aquest any, tenint en compte que de la plantilla només hi ha un jugador, l'altre està lesionat, els entrenadors són els mateixos, hi ha hagut una baixa en el tècnic, però que tal volta això, més que beneficia a nivell d'història, de palmarès, de trajectòria, però que cada pic que diu, és que l'any passat, pràcticament que s'ha convertit en una llosa, no? L'any passat s'ha convertit en un dels vostres pitjors enemics, pràcticament. Sí, per això nosaltres evitam el tema de comparació l'any passat, perquè com tu dius, no? La plantilla no és la mateixa, els jugadors no són els mateixos, sí que és veritat que el cos tècnic, la filosofia i la manera de fer feina és exactament igual, però diguem, les eines, els jugadors no són els mateixos. Nosaltres ja dic, evitam sempre des del primer dia, encara que en qualque moment surt qualque comentari comparatiu l'any passat, evitam les comparacions per això, no? Perquè no són els mateixos jugadors i m'haurem de focalitzar en la seva millora i aquí sí que, diguem, entreguem bons resultats i se veu en mig de la pista com se van polint individualment tots els millors de molts jugadors. I ja t'he dit, des del primer moment nosaltres evitam aquesta comparació, però per un fet raonable, no? Perquè no estem xerrant, com tu bé dius, només continua en Pol, no tenim els mateixos jugadors i no és comparable.